El 23 d'abril, Dia Mundial del Llibre, Catalunya celebra la diada del seu patró, Sant Jordi. És una festa especial perquè, barrejada amb la reivindicació nacionalista, el país sencer es bolca en una jornada totalment dedicada a l'escriptura, on es promocionen llibres, autors i la literatura en general. A Barcelona, la capital catalana, la diada es viu amb especial intensitat. La festa del Dia del Llibre té l'origen a Catalunya. Va començar a celebrar-se el 7 d'octubre de 1926 en commemoració del naixement de Miguel de Cervantes. El 6 de febrer d'aquell any, el govern espanyol presidit per Miguel Primo de Rivera ho va acceptar i el rei Alfons XIII va firmar el Reial Decret que instituïa la Fiesta del Libro Espanyol. L'any 1930 es va traslladar la data al 23 d'abril, dia de la mort de Cervantes. Més tard, el 1995, la UNESCO instituïa el 23 d'abril com el Dia Mundial del Llibre i dels Drets d'autor. Escriptors consagrats aprofiten la diada per presentar les seves novetats o per establir contacte amb els seus seguidors més fidels. Els lectors s'amunteguen als estants i fan cues llarguíssimes per aconseguir la firma del seu ídol literari. Al centre de Barcelona, des del casc antic fins al Passeig de Gràcia, s'apilonen un munt de parades de llibres i de roses, l'altre símbol de la llegenda de Sant Jordi. La Rambla és, sense cap mena de dubte, el centre neuràlgic de la festa, una explosió de gent i colors. No en va, per als gremis de llibreters i floristes, Sant Jordi és una data assenyalada del calendari que destaca per sobre de qualsevol altre dia de l'any.